gràcies. Bé, jo començaré pel final del que ha dit el senyor Lòrit. Jo crec que tampoc es pot demanar al Partit Popular en 100 dies que faci tot el que en 8 anys no van fer altres governs. Per tant, jo sé que és molt dur, però el primer que he de demanar, i ho demano convençuda perquè crec que és el més important en aquests moments, és com que es doni una mica de temps en poder posar ordre. Posar ordre primer de tot perquè s'està parlant molt avui del tren convencional. Bé, jo m'agradaria que amb el tren convencional apliquéssim una cosa que és rigorositat, serietat i sentit comú. Si es fa un estudi perquè es canviï el projecte inicial que es va fer, també hem de ser conscients tots que això pot retardar la posada en funcionament de les obres del tren convencional. Perquè quan es canviï un projecte s'ha de començar de nou. Per tant, aquells qui defensen aquest projecte o aquest estudi nou han de ser conscients d'això, i també és lícit aquells qui no defensen i no els agrada aquest projecte que, o aquest informe, que ho critiquin públicament. Jo crec que s'han de respectar totes les posicions i no en traurem res de venir aquí i criticar el que no pensa com nosaltres. Penso que això és un exercici que hauríem de començar a deixar de fer quan parlem del tren a la ciutat de Girona. Jo sóc la primera que demana, sempre ha demanat i sempre ha intentat haver-hi unitat en aquest sentit, i això és també el que he demanat avui a la Junta de Portaveus. I home, lamento molt certes afirmacions que s'han fet aquí en relació a la unitat, perquè clar, convertir el Fòrum Ciutadà del Pas del Tren a la ciutat de Girona com voler aconseguir allò que un no aconsegueix en una Junta de Portaveus és molt lamentable. Per tant, escolti, a les Juntes de Portaveus els portaveus parlen del que han de parlar, el Fòrum Ciutadà, tots els grups polítics traslladen als ciutadans la visió del seu partit. Però no crec que hem de venir aquí portant-nos la claca i intentar guanyar el que no hem guanyat en una junta de portaveus. Perquè la unitat es trenca quan algú vol liderar públicament i els mitjans de comunicació la posada en escena de certes coses del tren. Aquí es trenca la unitat. La unitat no es trenca quan algú demana, amb tota la raó del món, perquè el 30 de març hi haurà uns pressupostos, que simplement apliquem el sentit comú i veiem els pressupostos que reflecteixen del tren convencional per saber on ens situen a dia d'avui el nou govern, que recordo va guanyar les eleccions el 20 de novembre, avui és 9 de març, per tant els dies són els que són. Dit això, pel que fa al tren d'alta velocitat, home, m'he preocupat molt, El tren pararà a Girona. I això, si us plau, jo no sé qui fa córrer el rumor, però demano, sigui qui sigui, que deixi de fer córrer un rumor que per si sol cau i que de sentit comú no en té res. O sigui, la inversió que s'haurà fet a la ciutat de Girona amb el tren d'alta velocitat, no només de molèsties als ciutadans i als veïns, que és molt gran, sinó la inversió econòmica, no tindria cap sentit si el tren d'alta velocitat no parés a la ciutat de Girona. Per tant, home, jo crec que certes afirmacions o certa alimentació de certs rumors hauríem de ser també tots molt cauts i no fer-les, perquè no tindria cap sentit que el tren d'alta velocitat no parés a la ciutat de Girona. Per tant, no, no, bé, vull dir, bé, jo crec que més clar no es pot dir. Per tant, jo sí que demanaria que els rumors... Escolta, a dir en cap moment... Martí, mira, sisplau, deixa acabar. Hi ha altres paraules. Martí, hem escoltat... Martí, has dit bastantes perdó, coses. Un moment, sisplau, un moment. Has moment. Dit alguna bestiesa i jo m'he reprimit a no contestar-te. Concepció, sisplau, un moment. Hem respectat escrupolosament les paraules de tothom. I jo demano el mateix, sisplau. Mira, i que no hi hagi una... Això no és un debat bilateral, ni ha de ser, si és que som sincers en la invocació de la unitat política, un debat de confrontació partidista més o menys explícita. Jo demano que, hi ha una altra paraula demanada, la senyora Pia Bosch, que acabem a la portaveu del Partit Popular i que li deixem parlar a la senyora Pia Bosch, i després, per respecte a tota la gent que ha formulat preguntes i que espera respostes, puguem formular les respostes que se'ns demanen. Continuï, senyora Veray. Gràcies, senyor alcalde. Bé, efectivament, jo crec que aquest rumor sí que és important, senyor alcalde, que el trenquem des del primer moment, perquè els trens d'alta velocitat pararan a Girona, com paren a Lleida i com paren a Tarragona, perquè si... Estic convençuda que tots saben, hi ha trens que van directe a Barcelona a Madrid i n'hi ha d'altres que són el que fan el recorregut, que paren a Lleida i a Tarragona. Doncs aquests són els mateixos que pararan a la ciutat de Girona i que pararan a Figueres Vilafant, perquè per això es fa el tren d'alta velocitat, per connectar França i en aquest sentit directe fins a Madrid, i no tindria cap sentit que no parés a Girona com paren les altres capitals de província. Per tant, jo sí que demanaria una mica més de paciència. Jo sé que és molt dur demanar això, però quan una doncs, es troba... No, que el govern
doncs agafa la, el seu partit agafa noves responsabilitats de govern, s'han de mirar com estan tots aquests temes i per tant una mica més de paciència i que ens dongueu una mica més de marge per poder-ho estudiar. I sí que diu una cosa, amb el tren convencional, avui per avui el projecte constructiu del tren convencional no s'ha trobat encara, ho he de dir així, si en aquests moments no tenim constància ni hem vist encara el projecte constructiu del tren convencional, per tant, si el projecte constructiu finalment és veritat que està fet, doncs serà el que hem de recuperar i posar sobre la taula i revisar, perquè voldrà dir que fa 7 anys que estava fet i caldrà revisar-lo, i aquí és on s'ha d'incloure aquest informe que ha demanat l'Ajuntament per veure si és possible l'UDA que passi pel mateix túnel. Que jo sí que crec que la reunió amb la ministra que tant es parla avui en aquest fòrum seria interessant poder-hi anar amb aquest informe ja definit per tal de saber si li hem de plantejar alternatives o hem d'anar a defensar el projecte inicial que hi havia, més que res, perquè no farem res d'anar a defensar el projecte inicial si després resulta que aquest informe ens diu que és viable, o al contrari, anar-li a explicar que estem fent un informe per veure si hi ha una viabilitat diferent i després resulti que no sigui viable. Penso que hem d'anar a optimitzar esforços i optimitzar recursos i per tant, quan es faci la reunió amb Foment, es faci amb tots aquests informes acabats i amb la idea molt clara de què és el que volem i què és el que no volem. Ara bé, si l'informe ens digués que no és viable, doncs bé, llavors hem de posar sobre la taula el projecte constructiu i si fa falta doncs revisar-lo, perquè si és que realment està fet del tot, perquè l'únic que tenim és aquell inicial que van fer les al·legacions, que les van fer de manera unitària totes les forces polítiques pensant en la ciutat, doncs també s'haurà de revisar perquè fa molts anys que està fet i les circumstàncies ens porten a que segurament hi haurà coses que s'hauran de variar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Bosch.